estàvem esperant per veure Caniva i tenim una mica de por. Sí, és com un documental d'un home que feia canibalisme, em sembla. Sí. I es veu que és molt fastigós. I bastant sanguinari. I que, bueno, A veure què aviam passa. què tal. I jo em poso molt nerviós. Jo Em posaré també. molt blanc. Potser hem de sortir i no tenim... Ens hem fotut al mig. Avui hem començat el dia bastant tard. La primera pel·lícula teníem a 3:45. És un documental molt polèmic, l'hem viscut de maneres molt diferents, que es diu Caniva. Bàsicament, el que tracta el documental és un home japonès que es va menjar que va assassinar i es va menjar la seva parella. Com una espècie de plaer sexual, no? Això, com el plaer sexual. Sí, perquè ho fa per plaer, o sigui, se la vol menjar. Bueno, realment per posar en context, aquesta persona és japonesa, va anar a estudiar a la Sorbonne, a París, cap als anys 80, em sembla, o 70, i va... Bueno, doncs això, va conèixer una noia que es va enamorar fins a portar-la això, a cometre l'assassinat i a menjar-se-la. Llavors, diem que és polèmic, no per... O sigui, òbviament el tema el que tracta ja és polèmic, però si no també està gravat d'una manera molt... Realista, realista, sincera. Sí. Llavors, aquí què passa és que, a mi m'encanta el documental. És un documental molt lent, planos molt de prop, desenfocats, després hi ha, òbviament, imatges una mica desagradables de veure. Potser està 10 minuts que no es veu res més que una cara, super a prop, o sigui, és un documental que costa, o sigui, a molta gent segur que no li agradarà gens. I al Jaume li ha agradat molt, a mi i al Berni compartim una opinió totalment diferent. Hi ha un aspecte que és l'aspecte ritme, que això depèn. És molt lent el ritme. O entres, no entres, i després l'aspecte moral. Clar, en el meu cas, per exemple, he trobat que és un tema molt amoral, no menjar-se una noia molt poc ètic, i que justament, a diferència de la majoria de documentals o reportatges, filma aquest tema de forma també amoral, de forma, bueno, sincera, realista, tal i com és el tema, no? Sense hipocresia, sense filtres. Llavors això pot molestar espectadors. Sí, perquè a més, de manera en la que està gravada, busca la incomoditat de l'espectador. O sigui, ja és un tema incòmode de sentir i veure, però a més, la manera en com te'l vol transmetre... Bueno, és simplement sincera, jo crec. Sincer, però incòmode, o sigui, no és... Clar. No estàs còmode al cine, no... Jo he entrat en estat de pau, en algun moment. Però, perquè també, en el meu cas, he sabut generar distància una mica. Llavors aquests moments, per exemple, hi havia un pla que durava 15 minuts, que era molt lent, i clar, jo m'he relaxat molt en aquell moment. Però sí que és una pel·li que inclús se sentien riures a la sala. Alguns jo crec també d'incomoditat de la situació. Tothom ho ha viscut, no sé, molt diferent. Veia gent que marxava. És una pel·lícula que jo no la recomanaria, personalment, perquè crec que no agradarà, però és interessant de veure. Jo la recomanaria a persones específiques. És molt interessant el debat És molt interessant. que hem tingut després nosaltres. Sí. O sigui, és una pel·lícula que surts i has de parlar. Perquè no, et xoca molt el que estàs veient i com t'ho està ensenyant i com t'ho està transmetent i com ho vius tu. En aquest cas no podem explicar-ho tot en un vídeo, no? Perquè és molt potent. Perquè si no el vídeo duraria molt, però bueno, la gent que li interessi el tema i que la miri després també podem parlar. Punk, it's a way of life. It's like anarchy. We do what we want. Welcome to the revolution! Let's get late at the after party. Hello. So cool. They must be from California. Zan, what are you looking forward to experiencing in Croydon? Individuality. It's gonna be all right, mate. Just speak in short, admiring sentences. Hello. You're a local?
Now that is punk. Do more punk to me. Bona nit. Bona nit. Acabem d'arribar a casa meva i... Hem vist... Hem vist How to Talk to Girls at Parties. Ens semblava una pel·li bastant... Bueno, pel nom, no teníem gaires esperances. I a més abans d'entrar el Jaume ens ha dit que ja tenia males crítiques i estàvem, bueno, veiem què tal. Bueno, serà cutre, però bueno. Sí. I ens ha agradat moltíssim. És M'ha agradat xulíssima. Hem sortit del cine superfeliços, amb molta energia. Sí. Ha sigut molt guai. O sigui, bueno, és una pel·lícula que passa a Anglaterra, Sí. A l'època punk, Sí, no? és un grup d'amics. Un grup d'amics bastant punk, i una nit entren a una casa buscant festa i és una secta. Sí, deixem-ho aquí, una gent molt rara, perquè sorprèn moltíssim el que és. I és la barreja entre aquesta secta i el punk, i la història que genera, i la música, que és una passada, la música és molt guai. No sé, jo la recomano moltíssim, perquè és una pel·li que sortiràs supercontent. Sí, molt bon rotllo. Molt bon rotllo.